Mal bulto, apartas, apartas.
Después de derrumbarse la ermita vieja que estaba situada en las Casas de Bella, se acordó levantar otra y en otro lugar más idóneo. En el año 1912 se recogió la última cosecha y a continuación se comenzó a levantar la ermita en unos terrenos que para tal fin había cedido doña Josefina Simó. Fueron fundadores, entre otros, los padres franciscanos Ceferino, Benjamín y Domingo Savall y los vecinos Nalo Ferrero el Rull, Enrique Conca, Toni Guerola, etc. En 1919 se inauguró y se fundó la fiesta del Cúgol en honor a su patrón San Josep, con todos los habitantes de las Casas del Pla, que comprendía desde la Torre a Borràs y desde Els Corrals hasta la Torreta. En un principio, la fiesta se hacía el domingo siguiente a San Vicent, y así se siguió celebrando durante varios años. Después se fue alargando la fecha por las inclemencias del tiempo, y así finalmente se pasó al mes de mayo. Al ir emigrando hacia el pueblo la mayoría de los jóvenes se quedó con pocos festeros, y todos los años eran casi los mismos. El año 1980 fue la última fiesta que se organizó entre 10 festeros. Y en reunión de todos los que quedaban, se acordó organizarla ya entre todos y nombrar un presidente cada año. El primero fue Rafael Guerola, al que sucedieron José Antonio Sánchez, José Belda, Antonio Martínez, José Guerola, José Ureña, Vicente Sánchez, José Soler y Antonio Guerola, que es el actual presidente. Desde hace ya 4 años, y parece con carácter definitivo, se acordó celebrar la fiesta el domingo siguiente al Corpus, por ser medio puente y así tener más tiempo para celebrar más actos como teatro, concursos, danza, etc. Yo confieso voy simplemente a recordar unas efemérides y por eso nada mejor, porque como fechas que son
y todos en vuestras mentes están. Y yo, después de 26 años de venir al Pla, me las habéis contado y recontado, y tantas veces las he oído que también yo me considero de aquí. Por eso digo, no voy a hacer un sermón. Vamos a recordar simplemente unas efemérides. Recorrían los años de 1914, cuando ahí, en las casas de Bella, habiendo terminado de celebrar la misa, por esas cosas que ocurren de las atmósferas y de los tiempos, la ermita del Pla se hundió. El Señor os muestre su rostro y os conceda su favor. Amén. El Señor os muestre su rostro y os conceda la paz. Amén. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Amén.
podéis ir en paz. Per a ofrenar més glòria a Ontinyent, així en el pla la festa fem. La festa del Cúgol, nosaltres li diguem que és per a ofrenar glòria a Sant Josep i glòria a Ontinyent. Senyor alcalde, distinguíssima representació de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Ontinyent, senyor president de la Caixa d'Estalvis i, com no, a tots els representants de la Caixa d'Estalvis d'Ontinyent. Permetissin-me sol dues paraules per a donar-nos les gràcies per fer acte de presència a aquesta inauguració oficial. Gràcies de nou, pues, en nom de tots els del Pla, per este trosset de cel que en vida estem disfrutant. I a vostès, posats de brusa, els convida avui a entrar. Gràcies, senyor alcalde, i gràcies a tots els que han col·laborat. Tirarem de la gometa. Buenos días, desde el Pla estem en la festa del Cúgol, estem acompanyats, tenim així davant el senyor alcalde, el senyor president de la Caixa d'Estalvis d'Ontinyent i el president este any de la festa del Cúgol del Pla. Enguany hi ha una efemèride concretament a ressaltar, ha sigut la restauració de l'ermita dins de la qual es trobem i que voldríem, entre els tres, ja que al fi i al cap els tres han sigut els protagonistes d'esta restauració, ens pogueren comentar alguns aspectes sobre esta. Senyor president, buenos días. Bon dia. Com va la festa? Acabant-se o com? Al matí de totes les dificultats que hem tingut, però avui molt bé, molt contents i molt agraïts de tota l'assistència que hem tingut per part de les autoritats i, en fi, veurem si el temps ens acompanya i podem celebrar el dinar. Jo suponc que Sant Josep i Déu proviran i arreglaran la cosa un poquet, no? Buenos días, Vicent. Bon dia. El senyor president de la Caixa d'Estalvis també ha col·laborat la Caixa d'Estalvis en aquesta restauració. Sí, ha col·laborat per les peticions que van fer des de l'Associació de Festes del Pla, ens van demanar l'ajuda i nosaltres el que fem és tornar-li al poble, en definitiva, l'esforç que fa el poble i la confiança que té en la Caixa. Entonces, la Caixa, permís de l'obra social, el que fa és aportar una ajuda per restaurar el que creiem que és una obra important, la restauració de l'ermita de tot el conjunt del Pla. El senyor alcalde, don Rafael Tortosa, buenos días també. Hola, bon dia. Sembla que va ser, no sé si va ser l'Ajuntament concretament, no em fas massa cas perquè no ho sé massa cert, no? Però va haver un moviment, diguem, no sé si per part de l'Ajuntament o de qualsevol altra institució d'aquest tipus, no com l'Ajuntament, no? Però cultural d'Ontinyent, que va haver una temporada de restauració d'ermites. L'ermita del Pla en aquell moment estava inclosa ahí o no? Bé, lògicament l'ermita del Pla, de Sant Josep del Pla, és la primera ermita per l'Ajuntament perquè és l'única que figura com a titular a l'Ajuntament. Encara que van ser els homes del Pla els que la van fer, i d'alguna manera moralment els propietaris són ells, lògicament, van tindre la idea, quan la van acabar de fer, de passar-li-la a l'Ajuntament de forma que es poguera mantindre la seva propietat des de l'Ajuntament i que ningú poguera ni embargar-la ni ninguna cosa d'aquest tipus. Entonces, claro, lògicament l'Ajuntament també té l'obligació moral d'esta ermita mantindre-la lo millor possible. O sigui, tenim la doble responsabilitat. Per una part, la responsabilitat de propietaris i per una altra part, la responsabilitat de seguir a estos homes que en tanta il·lusió i en tant de carinyo estan mantinguent-la, però no mantinguent-la d'una manera fictícia, sinó d'una manera viva, no? Estan vivint l'ermita, estan vivint la festa, estan vivint tot aquest entorn d'una manera meravellosa. No solament s'han ocupat de restaurar l'ermita, sinó de restaurar la casa social que tenen així al costat
Han fet també la plaça, és dir, han urbanitzat aquesta plaça que ha quedat meravellosa i aprofite per felicitar-los per la meravella que han fet. En fi, que l'Ajuntament ho només en ells, ni més ni menys. És dir, que pareix ser que, per lo que han dit tant el senyor alcalde com el senyor president de la Caixa d'Estalvis, que el gasto que hagin pogut fer ha estat ben invertit, ha estat ben administrat i damunt que la gent del Pla plenament està gojant ja de l'ermita esta, de la restauració que ha hagut, perquè així també n'hi havia antes una escola, no? Evidentment, sí senyor. Havia una escola per donar classe a tot del Pla. Això, claro, va deixar de donar classe, estava tot en deterioro, en ruïnes. Entonces, en la col·laboració de l'Ajuntament i en tots els temes estos, han treballat, ho han tirat tot, han fet uns locals que ara es podreu comprovar in situ i s'ha quedat, bueno, preciós. Ahí hi havia una vivienda en ruïnes completament i una escola baix. Ara són dos locals socials i el cor, que també està restaurat. Des de luego, el que pareix és que encara que la gent se vaya fet urbana, se vaya dedicada a viure al poble, però estira molt el Pla, la festa del Pla estira molt i podem constatar que efectivament la missa estava a tope, la gent està inclús fora de la iglesia i el senyor president i el senyor alcalde van vestits també de festers en la blusa. Sí. Com tal viuen la festa? Com viuen la festa? Bueno, la festa em pareix meravellosa, només arribar mos han fet l'obsequi de la blusa, mos l'han fet vorar i em pareix molt bé, és una prenda molt còmoda, molt valenciana i que portem molt de gust, tal com porten ells sempre. I còmoda, sí, evidentment, molt còmoda. I pareix que la festa es va passant-se bé, perquè hasta inclús la xiqueta em pensa que ha almorzat, i tu què has almorzat? Chocolate, mona y ya está. Ha almorzat xocolata i mona desfet i el senyor alcalde pues m'imagina que si no ha almorzat, no sé si haurà almorzat, però després es quedaran a dinar i a celebrar la festa. Sí, sí, per supost. A més, jo així em trobo sempre molt a gust perquè és una gent molt acollidora i em trobo com si estiguérem a casa, de veres, perquè tenen una afabilitat molt gran. Pues per la part d'Ontele, moltes gràcies a tots vostès, moltes gràcies tant a la Caixa d'Estalvis i a l'Ajuntament que es preocupen per la restauració i per allò del retrobem, i anem a retrobar les nostres costums, que és una d'elles, quizà una de les més tradicionals en les festes del poble, siga la festa del Cúgol. Al president, desitjar-li tota la sort que a lo millor en el temps no ha tingut d'estar ara, però que poquet a poquet va assentant-se, no? Il·lusió no m'ho falta i vamos, avui veig un dia interessant. Que es pot... Fa bona temperatura, les taules estaran per ahir, farem un dinar de germanor esplèndid, en el cor i en la mà. Ojalà es complisca perquè em pense que només el fervor en el que ho diuen i el que ho senten se ho mereix. Moltes gràcies a tots vostès. Gràcies a vosaltres. Medio.